Valoració molt positiva. Esperàvem millorar els resultats, ho hem aconseguit. Mai hem parlat de, de guanyar perquè sabíem, érem conscients de la fragmentació que patiria el, el municipi, en aquest cas el, amb la representació de tants partits polítics, però estem satisfets, hem treballat per un projecte comú, hem consolidat un projecte que, que venia molt tocat eh, després de les passades eleccions on vam tenir doncs, un mal resultat. Per tant, ens hem recuperat, hem aconseguit una bona posició i ara seguir treballant amb aquests tres regidors. Bé, no nosaltres en tres regidors la veritat és que tampoc estem molt en disposició de, de negociar. Hem de ser ara els que esperem doncs, escoltar les diferents propostes que ens puguin arribar. Nosaltres eh, sempre hem dit que ens agradaria un, un govern doncs, sobiranista. Ara la pella pel mànec no la tenim nosaltres, la tenen, la tenen els altres. No tenim una majoria suficient com per liderar-ho, per tant ara estarem doncs, a l'espera de, de què és el que proposen doncs, la resta de partits polítics.